Amics i amigues, l'operació Paella Emoji continua. Des de la nostra tornada de San Francisco, tant la Fallera com jo hem estat pensant què podríem fer per a difondre el Paella Emoji, perquè tot el món s'assabente que necessitem el Paella Emoji. Molt senzill, una festa, però no una festa qualsevol, una festa de tuits, una festa a Twitter. Així podreu participar tot el món independentment del lloc on viviu. Què heu de fer? Molt senzill. Només cal que piuleu els motius pels quals meresquem que la paella tinga el seu emoji. Tot això ho piuleu davall del hashtag Paella Emoji. I atenció, perquè el tuit que tinga més retuits, guanyarà un fantàstic viatge a San Francisco per a viure la nostra experiència i convertir-se en ambaixador del Paella Emoji. Esteu tots convidats el pròxim dimecres 11 des de les 9 del matí fins les 12 de la nit. Paella Emoji Party! Paella Emoji Party! Paella Emoji Party! Paella Emoji Party! Paella Emoji Party!